me sento en la ràdio i tu ets de Mallorca i com s'estranya molt i sobretot esquiant, que és una cosa que aquí a Mallorca no tenim alçada per tenir neu. Tenim qualque dia neu, però no per esquiar. En l'esquí de muntanya hi ha diferents proves. I realment jo sé que me defens millor, precisament perquè he estat aquí quasi tota la vida a Mallorca, ets a vertical, perquè només és pujar, i el component tècnic de baixada no el tens. Pujant els esquís en els peus, sí. Són uns esquís especials que aquí realment tu l'esquí no el dus tot fitxat, només dus fitxat a la punta, i la talonera i el turmell el pot moure, pot flexionar. I tu el que intentes és patinar i anar així pujant, diguéssim. Un tipus caminar nordic walking, també dus bastons i vas pujant. Va, Pere! Va, que ja està, oh, és una, oh! Va, va, vinga, vinga, vinga! Va, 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 a tope, oh, a tope, vinga. 5 metres, eh? 5 metres darrere. Vinga, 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 vinga. Que algú m'ha dit, no havia vist mai això en mallorquí fent campió de Catalunya de verticals. Bueno, mira, la veritat que sí, que jo no m'ho esperava, que realment no tens la meva planificació de la temporada de curses a peu i a part, com a complement, faig esquí de muntanya. I clar, com que estic en els Pirineus, visquent ara actualment, pues, he pogut dedicar més temps a l'esquí de muntanya i m'he trobat bé, he anat fent qualque cursa i els resultats han sortit. Bueno, per jo que me felicito en Kilian Jornet, és quasi bé el màxim, o sigui, és una font de motivació pel meu dia a dia, per seguir. Si continuï progressant com he progressat en l'esquí a la temporada de curses, pues prometria la temporada, però bueno, man, pressió, l'has de saber dur, has de saber que has d'arribar fins on has arribat i si es cos i la sort i tot aguanta, pues veurem fins on arribarem. Sí, en Tòfol Castanyer, la veritat que en Tòfol a nivell esportiu va ser campió de la Copa del Món, ara en el Montblanc l'any passat va fer segon, és un crac, la veritat que va molt, molt, molt ràpid i la veritat que no sabeu fins quan tindrà el límit d'un tio molt fort. I l'objectiu, a nivell de números, és molt difícil ficar-se un número, perquè ja t'he dit que aquest món hi ha tant de nivell i cada vegada hi ha més gent, doncs mira, donar-ho tot i ja veurem estar el més endavant possible. La Copa del Món i Campionat d'Espanya i d'Europa i bé, i també Copa d'Espanya de verticals, que són curses amb pujada, un pont de tot. Quin artista, molt de gent, en Pere Rullà.